què ha passat? L'altre dia vam tonteria així no sé què i bueno, ens hem calentat i dic, joder, pues tu, el tema dels còctels és xulo, però em diuen, no, és que si vols fer això necessitaràs un trípode, unes llums, això, trípode. Això em sembla que és un endoll d'aquests per carregar focus. Els focus amb colors i tot, tu. El set de còctels. Un de ben parit que he vist ahir, dic, com que no en sabem gaire de còctels, doncs bueno, aviam què surt aquí, tu. Una pajitas. Com que ara de plàstic no poden ser, ens les foten d'acer, saps? Tócate los huevos. Això deu ser... Això jo ho faria servir per xafar hamburgueses. Uita això, uita que brillant. Guapo, Guapo. Medidor. Hòstia, que guapo, tio. Mira, podem col·locar aquí totes les coses. Un llibre de còctels. Ara sí que anem bé. És el colador, no? La cuchara i una forquilla també. Doncs al final ha quedat guapo, Xiringuito muntat per fer els primers còctels que veurem. Potser hauríem de provar-ho, no? És il·luminat i ja hem posat tots aquests aparatos que ens hem comprat. Doncs bueno, encara falten més coses, perquè ens hem calentat bé i falta un detall festivalero aquí del Club Sol Blanc. Ha arribat aquí la coctelera aquesta i bueno, jo tinc ganes de provar-la, tu, aviam com sona. I anem a provar-lo, no? Aviam. Si li tenim unes... Hòstia, sona bé, Sona bé. I això com se fa? Hauré de mirar algun vídeo, encara fotaré això. Hòstia, suena bien. Jo por lo que he visto a las pelis, o lo que recordo quan vaig estar a l'escola d'hostaleria, fa una pila d'anys, em sembla que era posar les mans així. I era, pa arriba, pa abajo, arriba, pa abajo. Bueno, ja està, no? Aviam què surt d'ell. Tinc un got, A mi com que l'aigua m'agrada freda de collons, perquè us imagineu, diuen, agua natural. I li cartes l'aigua que hi ha al costat del motor de la nevera, saps? I t'estàs fotent l'aigua calenta. Aigua natural, si estàs al Pirineu, l'aigua de la font surt gelada. Mira com ha quedat. Ja tenim el nostre prova d'avui, amb el còctel de l'aigua, el tas de l'aigua i la coctelera. Alguns convidats vindran, Aquí teniu a la Sònia. Sí, pero yo cóctel nada. Cerveza, yo soy vikinga. La cerveza es de vikingos. Es de vikingos, tío, que la verdad es que estamos en un país mediterráneo. Aquí es vinito. Ya. Y burbujas de vino. Cerveza. La cerveza es de vikingos.